Moltes gràcies, Cristian, i l'organització per convidar-nos. Nosaltres som un projecte menudet, nou, però de professionals, podríem dir vells, però no de consolidats. Som un projecte que portem 3 anys i, bueno, és un poc naix de la inquietud, no?, de professionals de l'educació musical de les escoles de primària, que, com vos he dit abans, és una trajectòria d'anys, però un poc preocupats per el tema de les noves generacions pinteres que ens arribaven, no? Aleshores se preocupava un poc de que faltava un poc l'essència de l'educació musical real, no? De fer música, que és l'important. I això nosaltres som professionals, cadascú de les seues idiosincràsies, però també tenim en comú de tots el cant coral com una de les coses que més valorem, no?, en l'educació musical dels xiquets i les xiquetes. I a partir d'ahí, d'aquesta importància que tenim al cant coral, que volíem que arribar a les escoles i que tinguem una oportunitat, no?, en totes les escoles. Som un col·lectiu prou heterogeni, perquè la majoria són escoles públiques, però també tenim cooperatives i tenim escola concertada. I volíem que pensem que és una oportunitat que tot xiquet o xiqueta ha de tindre, no?, en la seva vida. I un poc, a partir d'ahí, naix, no?, la nostra... no podem dir seminari, que ens constituït com a seminari, però d'ahí naix. Nosaltres som tots mestres de l'horta, per això ressona l'horta. Hi havia un germà que volíem de temps i començaren a inscriure consonant ESO, ProESO, totes aquestes activitats que ens pareixen genials i nosaltres vam agarrar el filo i anem a fer alguna cosa un poc més local, més de l'horta, no? I a partir d'ahí hem començat a crear un projecte que ens aporta molt i jo crec que està aportant molt a les nostres escoles, no? Una de les preocupacions nostres era que el cant coral havia d'eixir del centre. Nosaltres a l'escola, cadascú, en la seva escola, com diu Vicent, a la seva manera, doncs feia el seu treball, però sí que veia que això havia d'eixir. Havia d'eixir i a més havia de ser notícia. Això també ens preocupava. I per això que coincidim tots en un moment que les notícies moltes vegades ens fan aquests al cap de vergonya, no?, de veure el que veiem, doncs volíem ser notícia i que fos una notícia bonica, que fos una notícia bona. I ahí sí que pensé que ara, com veureu el reproducte, sé que sí que ho hem aconseguit. Bueno, els objectius eren això, potenciar i difondre l'educació musical coral des de les nostres escoles, aprofundir en el treball de composició d'un repertori de música coral. Per què? Perquè moltes vegades el repertori que s'han trobat potser no ha coincidit en que era allò que volien treballar els nostres alumnes. Moltes vegades sí, perquè hem aprofitat sempre tot allò que ha passat per les nostres mans, però sí que ens apareix una bona idea, ja que teníem gent també molt potent en aquest tema, i aquest matí les propostes que també ens heu presentat, animeu-vos, no?, a escriure. Doncs tenim així mestres que sí que s'atreveixen, que sí que tenen ganes, i hem aprofitat també. Per què això ens va molt bé? Perquè segons la temàtica que volem treballar aquest any, doncs els anys que són els més potents i l'any també se va apuntant, doncs van descomptant el que seria el treball. Tractant la tècnica vocal i la diàlectica de l'assaig, i comprometre a fer un bon treball dintre de l'aula, i després, doncs, això, poder eixir de l'escola i poder oferir als nostres pobles. Fer-ho visible, no? Sí. Ahir comentàvem, estàvem amb allò parlant d'avui i diem això que, clar, de vegades hi ha col·les que tenen un caràcter més consolidat de cor, hi ha altres que és més curt, no tenen tants anys de cor, o que aprofiten la classe de música, però sí que és cert que a través del projecte ens introduïm en el món coral. Jo li comentava que els meus xiquets que han començat quan ara comencen a percebre, després de quasi ja el curs, el que és el cant coral, me diuen, però és que per aquesta segona veu, per què nosaltres no podem cantar-la? Sempre ens toca cantar esta, però al principi jo crec que estaven com, m'han dit que cantes algo, canten, no tenien aquesta consciència, estan entrant en el que és el món coral, i això per a nosaltres era molt important, de dins i després això treure fora, que fora fer visible. I aquestes són les 3 grans. Funciona un poc per cantates, un poc temàtic. La primera la farem en 2022-2023,
Això també tenim així la remora del Covid, no? De estar tots tancats i volíem eixir i xuntar-se molt i que ens venen, no? No fer-ho de portes cap a dins. I res, començarem en una cantata que es diu Novit Món, que és de temàtica futurista, és una distopia cap a un món, o sigui, distopia en un final feliç, no? Al final tenim un món, com això, governat per les màquines, per els xips i tal, i al final els xiquets són els que salven aquest món, no? I a partir d'ahí farem una cantata entre Vicent Ros Muñoz i jo, que també soc Vicent Ros. I res, però bueno, nosaltres al final nosaltres vehiculem un poc, composem alguna cosa, però després també la resta també està començant i també agafem coses que ja estan fetes, les arreglem i tal. En aquesta sí que va ser tota estrenada per el moment, no? La cantata. Després tenim el Ressona Estellers, que aprofitant l'any Estellers, l'any passat fèrem músiques al voltant. Algunes les estrenarem noves, altres de projectes antics que ja tenim d'Estellers, però que també eren nostres, i algunes agafarem d'autors ja consolidats. I després enguany estem fent, diu Anna, estem romàntics, i estem fent Ressona d'amor, i tots són cançons d'amor, de molts tipus d'amor. I ahí estem. Esta farem, bueno, això ho contem després? Sí, després ve cadascuna. Vale, seguim. Un poc perquè vegeu com funciona el treball, no? En juliol ens plantegem de que anirà la pròxima cantada, de que anirà el pròxim treball, fem una proposta, això és en juliol. Aleshores, una vegada feta la proposta, doncs els compositors es posen a preparar, o busquem poemes, o busquem cançons que ja estiguen fetes i que s'acobren al tema que portem, i a partir d'aquesta creació del repertori sí que comencem també a pensar en els músics que ens acompanyaran, quines seran les coreografies, com serà la posada en escena, perquè penseu que estem parlant de 400 xiquets, al voltant de 400 xiquets, i clar, no és el mateix fer una coreografia amb 50 o 60 que amb 400. Ahir sí que tenim molt clar que volem que participen tots, i una vegada tinguem clar tota aquesta posada en escena, doncs comencem a treballar a les escoles. Cada director, cada mestre de la seva escola ho prepara el repertori en l'hora de coral o en l'hora de classe, depèn de l'escola, i sí que realitzem dos encontres parcials, diguem, no? On comencem a preparar ja en 3-4 escoles juntes tot aquest repertori. Això és al voltant de maig i ja en juny, o finals de maig o juny, és quan ja fem la trobada. Enguany ja tenim el 31 de maig. Els participants, doncs, tenim així, són 9 escoles, alguna a veure un poc, s'ha fet 9, però tenim allí el CEIP Verge del Pilar de Reposo Mirambell, el CEIP El Cris de Meliana, que és una escola, el CEIP El José María Oltran, de Melo, CEIP Dr. Vicente Trenco, que és de l'Altre Sant Ros, CEIP Blas Ibáñez, que és de l'Aura, que la tenim així, CEIP Vicent Bas de Pussol, que és d'Anna, que també la tenim així, Escola Marianista de Braia, que és de Santi, Escola La Masia, Anna, que és així, i el cor interludi, que també el dirigís Vicent. Un bon repòs, també. La importància dels ajuntaments. Abans no sé si ho han comentat, però sí que teníem clar des del primer moment que no volíem dependre de ningú. No volíem estar lligats a ninguna altra associació que no fórem nosaltres, perquè volíem ser nosaltres que decidíem com fer-ho, quines partides utilitzar, i volíem manejar-ho tot nosaltres. Però sí que, clar, al moment de portar-ho a un poble necessites que l'Ajuntament el recolzi. I hem tingut la sort que els 3 anys hem tingut tot el suport de l'Ajuntament. El primer va ser Bon Repòs, l'any passat va ser el Boralla i al moment que serà Montcada. Aleshores, se fan càrrec tant de l'escenari com el muntatge de les tarimes, ens fan samarretes per a tots els músics i a tots els xiquets, després també els equips de so i de llum i tot el que és la infraestructura que es necessita en el poble per preparar la policia municipal. La veritat és que sempre que hem anat amb aquests fulls, pràcticament el que estem presentant avui ara a l'Ajuntament, estem tenint molta sort i en seguida ens han obert les portes i ens han facilitat tot per a dur endavant.
Així que estem contents. Som lluïdors. Som lluïdors. I, clar, i quedem molt bé de criticar 400 xiquets en l'escenari. I imagineu-se, les 400 famílies plenaron el poble, vehiculem el poble, o sigui, quan arribem a un poble, el poble evidentment tenim l'escola del poble, no? I això, vist molt, i als polítics els agrada. Sí. I anem a intentar, doncs això, aprofitar-ho. Estem utilitzant allò de bon repòs, ens ho vam pagar tot, no? I al següent poble, quan anirem, us explicarem el mateix, no? Bé, així tenim la primera cantata, que, bueno, esta sí que la idea, així també més primera era de Vicent. Sí, es van convèncer per així, Sí, la veritat que després per una moral final, perquè la primera era una cosa molt estranya i molt futurista, no? I res, però a partir d'ahí és una cosa molt xula i que va tindre molt de que llavors he contat un poc abans, que això és una societat que els xiquets es quedaven un xip i els xiquets són autòmates i no tenen voluntat, no es quedaven els xiquets, es quedaven a la població en general. I a partir d'ahí sí que se van donar compte que poden equivocar-se. I això, la cançó d'Equivoca't és molt emblemàtica i la utilitzem molt perquè és l'oportunitat de l'errada, no? I a partir d'ahí les pantalles es fan solament en les pantalles, però són els xiquets que intenten canviar el planeta i aconseguir això, un planeta més blau i finalment el món serà dels infants, no? Un poc és això. I res, la veritat que va ser, diguem allí, super, que ara ho veurem allí. Tenim una altra part que es preocupava, que dèiem abans, que volíem que farà notícia. Aleshores, dintre del grup de mestres sempre hi ha dos que s'encarreguen de parlar amb la CUT, a parlar amb les revistes locals, a moure's, perquè sí que volem que la gent sàpiga que estem fent això. No per res, perquè vegin que es poden fer aquestes coses i que sí que s'ho passen bé, perquè sí que això és el més. I aquí us he portat, si podem entrar. Sí? Cristian? Sí, tiene que verificar. Vam ser notícia, en a punt, i us en posaré el vídeo perquè vegeu. Bé, també hem arribat a les revistes, com dèiem abans, de la comarca i sí que també ens hem preocupat per arribar i ens han publicat, cada any ens han publicat. L'any passat va ser aprofitant per l'any Estellers, no vam tindre dubte que el tema havia de ser Estellers, doncs també músics i aprofitant altres cançons de gent que ens havíem utilitzat i que ens agradaven, doncs vam fer també. Vam donar-li forma de cantata, encara que no era la idea de l'anterior edició, però sí que li donem forma de cantata amb un text que d'alguna manera unirà les cançons que estàvem cantant i doncs tornar l'actor que feia de narrador. L'actor, això no ho anomenat, normalment tenim un actor de referència que és el que ens fa de narrador de la cantata. Me sembla que no era Soler, no? Francesc Canyó. Francesc, sí, no coneixia el nom. Que és un actor de doblatge i la veritat és que
contar-me. I si tenim una també. Encara va ser en Alboraya en Borsa Platja. Però no ens ho van dir, no tenim massa clar. I doncs vaig ser que... Sí. Bona Marta. Bona, sí. Ui, no se l'ha passat. No, que t'amanava... Ai, he tancat. Bueno, no passa res, passa. No passa res. Que s'ho No acaba passa fent, res, sí. però les fotos, si no, no passa res. No, deixeu-vos. Per la reacció. La única que no era muy buena finestra, la otra puerta era el concert. Bueno, per a que feu una idea, sobretot del fet que dormim mal la quantitat de xiquets i... I este serà el repertori de guany que fem en Montcada i això, pues, des dels Vots per tu, de Sau i fins a Com jo t'estime, de... com jo t'amo, de tot això i les cançons pròpies que tenim, el Ressonar d'Amor, que és una que he fet a propòsit per a la cantata, Amor a la Valenciana, etc. Molts tipus d'amor. I bueno, suposo que que veieu pues, un poc els parcials, al final és una forma com tot el món pues, treballem, no? I això és... De la televisió.